Saida, tens el micro obert. Per si el vols tancar i així anirem deixant pas a les persones, als mediadors i mediadores que ens explicaran experiències. Aquest espai té una mica a tots, perquè les persones que em surten primer, ningú té la càmera, sí, la resta sí. Aquest espai, busquem que sigui un espai més distès, potser, que la primera part, no? Que tenia un component més teòric. Aquest espai és un component més d'experiències, no? Hi haurà quatre experiències que ens explicaran, però la intenció és que en cada espai d'explicació de l'experiència es pugui establir un diàleg. Vale? Jo crec que de forma ordenada podem anar demanant la paraula i anar parlant i anar compartint i preguntant també els intríngulis de les experiències que ens explicaran. La proposta que porto és poder dedicar 20 minuts a cada experiència, així ens queden 10 minuts finals, sabent que sempre tot es va allargant una mica, i per poder acabar de fer algunes preguntes globals o poder acabar d'entablar el diàleg que es pugui generar. Sí? Vale. Doncs, si us sembla correcte, donem pas a la primera experiència que ens l'explicarà la Salwa Jari del Centre Penitenciari Puig de les Basses, amb la titulació Primera acollida, treball en famílies i documentació, elements de la reinserció de les persones internes a Catalunya. A la Salwa. Hola, bon dia a tothom. Mira, faig compartir pantalla del PowerPoint. Perfecte. A veure... Vale, ho veieu? Sí, perfecte. Vale. Doncs em presento, em dic Salwa Chariay Sadiq i treballo com a mediadora intercultural en el Centre Penitenciari de Puig de les Basses. Des de fa 2 anys que estic visquent aquesta experiència. Doncs, des dels anys 90 fins a dia d'avui, les institucions públiques, de manera general i en especial les institucions penitenciàries, han tingut que assumir un nou repte, que és l'arribada de persones de diferents països. Això és una realitat que tenim actualment que genera noves necessitats socials. Llavors, és molt important oferir les respostes adequades per donar resposta a aquestes demandes. Tenint en compte que estem parlant en l'àmbit penitenciari de població especialment molt vulnerable i, a més, està en situació de privació de llibertat. Tenint en compte això, parlant en especial de Puig de les Basses, actualment el 60% de la població penitenciària és d'origen estranger. La resta, 40% de població amb nacionalitat espanyola, dins d'aquest grup també hi ha estrangers que han adquirit la nacionalitat espanyola abans d'entrar a la presó. O sigui, estem parlant de xifres molt significatives i que fan pensar que el dret a la reeducació i reinserció, drets que estan contemplats en la Constitució i les lleis, això fa pensar que per treballar això hem de travessar vies o canals que, a més, impliquin la inclusió social i la integració social. Tarea que no és fàcil. A Puig de les Basses tenim 48 nacionalitats diferents. Dins d'aquest grup, la primera nacionalitat existent és la del Marroc, la segona és França, tenint en compte la localització geogràfica del centre penitenciari, que està a 30 minuts de la frontera, la tercera és la de Romania i la quarta està en els països de Llatinoamèrica i els d'Àfrica del Sud. Per tant, estem parlant d'una diversitat molt gran. Com a servei, nosaltres treballem amb tots els interns de tot el centre, però en especial
i de forma específica amb la població d'origen estranger. Dins d'aquesta població i en la pràctica, doncs, hem de diferenciar que sorgeixen dos grups o dos perfils de població interna d'origen estranger. Per una part, està el primer grup, que és el més predominant, que són persones que han viscut el procés migratori sols, de forma il·legal en la majoria dels casos, i que no tenen cap arrelament, no tenen família i no tenen documentació a l'exterior. En aquest cas, i en aquest grup en especial, treballar la rehabilitació és un procés molt complex. Per una altra part, tenim el segon grup. El segon grup són interns que han viscut, en la majoria dels casos, el procés immigratori amb la seva família. Poden tenir, o sigui, tenen arrelament, família o documentació a l'exterior. Però pels dos grups, l'impacte de l'ingrés a la presó suposa un impacte emocional molt fort. Llavors, la nostra tasca com a mediadors interculturals en el centre és donar el suport psicològic necessari. Fer molta escolta activa, o sigui, escoltar molt i intentar suavitzar la situació perquè la presó no sigui un problema, sinó una oportunitat. També donar el suport bàsic perquè l'intern tingui l'esperança i per evitar conductes conflictives que poden arribar fins i tot al suïcidi. Partint d'aquí, també es fa la mediació amb les famílies, perquè la família també viu amb molta angoixa i amb molt d'estrès el fet de que o el fill, o és el pare, o és el marit que entra a la presó. O sigui, s'intenta també tractar amb la família per suavitzar la situació i intentar explicar, com he dit abans, de que la presó pot ser una nova oportunitat per intentar veure què ha passat o intentar arribar a un procés penitenciari correcte, donar la informació necessària a la família sobre com funciona el procés penitenciari, trencar prejudicis o creences falses envers de la presó i, a més, explicar la importància d'implicar-se en el procés de rehabilitació de l'intern. Per tant, el treball amb la família suposen tres actors que estan en conflicte. Per una part, estan els professionals. Per una altra part, està la família. I per l'altra part, estan els interns. D'aquí sorgeixen tres escenaris. El primer escenari, les dues parts implicades són la família i l'intern. La tercera part implicada és el mediador intercultural. I el segon escenari, les parts implicades són la família i els professionals del centre penitenciari. I un tercer escenari, que és les parts implicades són els interns i els professionals. En aquests tres escenaris, el mediador intercultural el que fa és facilitar el procés, fomentar la col·laboració entre les parts implicades en el conflicte i afavorir la comunicació. Tot això treballant des d'una perspectiva preventiva. O sigui, nosaltres treballem per evitar el conflicte, per prevenir el conflicte. Això es fa o bé mitjançant entrevistes presencials, mitjançant trucades telefòniques o contactes via e-mail en cas de famílies que es troben fora de l'estat espanyol. Durant l'acompanyament de les entrevistes presencials, a més, fem la traducció lingüística en el cas necessari o si la família no parla el català o l'espanyol i també fem la interpretació de codis culturals. Per tant, la família és un element molt essencial i necessari per la reinserció social de l'intern. Per exemple, hi ha dies especials, com en el cas, per exemple, del Ramadà per la comunitat musulmana o el Nadal per la comunitat cristiana. Durant aquests dies,
a nivell regimental augmenten molt les incidències. Això és degut a que són dies especials per l'intern en què el sentiment de nostàlgia és molt elevat, per tant, el nivell d'angoixa i d'estrès augmenta molt i això es tradueix en conflictes al centre, ja sigui entre interns o amb intern o professional, etc. Llavors, la nostra tasca durant aquests dies és, a més de fomentar el diàleg, crear espais de diàlegs, fer activitats fer activitats que s'assemblin a les activitats que es fan a l'exterior. I a més, doncs, en aquests dies, fomentar molt el contacte amb la família, o mitjançant trucades que fem nosaltres directament, o en el cas de si l'intern no té ingressos, doncs el que fem és col·laborar amb els funcionaris o amb els professionals de l'equip de tractament per gestionar trucades extraordinàries a l'intern, ja sigui aquí o fora de l'estat espanyol, i a més, doncs, fer entregues de pins telefònics perquè els interns doncs, truquin a la família i per rebaixar una mica el sentiment d'angoixa i d'estrès que senten. Un altre element essencial o clau, o la peça clau bàsica en el procés de rehabilitació i reinserció social de la població reclusa, especialment d'origen estranger, és la documentació. La documentació, les persones que estem treballant en el dia a dia amb els interns i els que tenim contacte directe amb els interns, sabem que és el tema principal, és el tema que preocupa. Per aquesta població és l'únic eix o mecanisme que tenen per connectar-se amb la societat d'aquí. Per exemple, per poder gaudir de beneficis, doncs la persona interna hauria de tenir almenys el passaport en vigor. Per tant, hi ha una necessitat molt gran, el tema preocupa molt i llavors, sense documentació, o sigui, és impossible que el dia de demà l'intern entri al mercat laboral, hi ha recursos socials que si la persona no està correctament identificada, doncs no ho reben per temes de seguretat o el que sigui. No poden accedir a ajudes d'excarcelació. Per tant, si volem parlar d'un procés de rehabilitació penitenciari eficaç i eficient, en el cas de la població d'origen estranger, la documentació és bàsica. És el tema principal que s'ha de tractar en el pla individual de l'intern, parlant de la població estrangera. Per tant, no s'ha de deixar la documentació com a element secundari. L'intern hauria de sortir almenys amb aquesta documentació en tràmit, perquè, és, com he dit, és l'únic via que tenen per connectar-se amb el món a l'exterior, amb la societat. I hi ha fins i tot hotels que si no tens el passaport doncs no et donen una habitació. Llavors, l'intern es troba en un cercle i no hi ha sortida. Per tant, és tornar al mateix. És afavorir la delinqüència. Deixar que l'intern surti sense passaport és tornar al punt de partida. Nosaltres, com a mediadors interculturals, busquem eines i possibilitats perquè l'intern estranger tingui les mateixes oportunitats que la resta de la població reclusa. Que la condició d'estranger no sigui un risc alt perquè tinguin o perquè gaudeixin de permisos el dia de demà. Doncs, en el cas de Puig de les Basses, fa un any i mig que s'ha creat el servei del SOA. El SOA és el servei d'orientació i assessorament en el tema d'estrangeria. Aquest servei està format com a òrgan principal o com a òrgan superior al secretari tècnic jurídic. Per una altra part, està el treballador social. El jurista també en forma part i, a més, doncs estem nosaltres, els mediadors interculturals.
A més d'això, doncs, el mediador intercultural el que fa és donar, donar informació i orientar a tots els interns de totes les nacionalitats sobre els requisits que haurien de complir per poder renovar el passaport. I explicar les taxes, explicar la documentació necessària i, en cas de que hi hagi falta, doncs contactar amb les famílies a l'exterior perquè ens fessin arribar la documentació necessària per iniciar els tràmits, ja sigui actes de naixements, llibres de família, etc. A més d'això, doncs, els mediadors interculturals també participem en sortides programades per acompanyar a l'intern de forma presencial als consulats i iniciar els tràmits de manera directa i presencial. Les sortides programades normalment ho fem en companyia o del secretari tècnic o del treballador social o de l'educador social. Per una altra part, també programem visites periòdiques de consulats que venen al centre penitenciari i gestionen els tràmits, els interns, dins del centre penitenciari. Et queden 5-4 minutets, vale, pel teu espai. Vale, no, això ja acabo. Com he dit abans, el tema de la documentació és un element bàsic, essencial, en el procés de rehabilitació de la població reclusa d'origen estranger. Tal com hi ha aquesta necessitat, això també existeix un perill per part dels interns. Hi ha com una contradicció entre el que és necessari i el perill o el por que això suposa. Ens trobem en el dia a dia amb interns que no volen facilitar la documentació necessària o no volen que nosaltres contactem les famílies per evitar ser identificats i documentats de forma correcta. Perquè tot el que és la documentació ho relacionen de família de forma directa amb expulsió del país. O sigui, hi ha un circular d'estrangeria que diu que qualsevol persona condemnada a una condemna de més d'un any, doncs se li obre un expedient d'expulsió del país. Llavors, els interns, tot el que està relacionat amb la documentació ho relacionen de manera directa amb l'expulsió i eviten iniciar aquests tràmits, sabent la necessitat que això suposa. Per tant, utilitzen noms i cognoms falsos per evitar ser identificats, utilitzen origen de país fals, o sigui, molts diuen que són de Palestina o Síria, països on hi ha guerra actualment i és difícil o sigui, expulsar aquests països. Per una altra part, estan els mitjans econòmics, o sigui, hi ha taxes que poden arribar fins i tot als 115 euros, que és el cas del Marroc. En aquest cas, nosaltres, com a mediadors interculturals, doncs, coordinem amb l'equip de tractament perquè l'intern pugui tenir feina o iniciar un pla d'estalvi per retenir els diners que faltin per pagar les taxes. En el cas dels interns que utilitzen noms falsos i menteixen en l'origen del país, doncs nosaltres, com a mediadors, intentem fer arribar la informació correcta. Intentem convèncer l'intern perquè s'identifiqui de manera correcta, perquè si no, a llarg termini no podrà gaudir de beneficis penitenciaris. Però és una tarea molt complicada, molt complexa, i iniciar aquests tràmits també suposa un repte. No és fàcil. Per una altra part, tenim nacionalitats que no tenen representació consular dins de la Comunitat Autònoma de Catalunya, que és el cas de Nigèria, d'Índia, de Senegal, de Costa d'Ivori, de Tunísia, etc etc. Doncs nosaltres el que fem és coordinar amb el secretari tècnic per traslladar els interns, per exemple, a Madrid i que gestionin allà a la documentació i després tornen cap aquí. Això, per exemple, fa un any i mig que ho vam fer amb 3 interns d'origen d'Índia. Doncs aquests interns no tenien representació consular aquí. El que vam fer és iniciar els tràmits, bueno, ho va iniciar el secretari tècnic, que és l'òrgan superior del SOA. Es van traslladar aquests interns a un centre penitenciari de Madrid, es van fer allà els tràmits de documentació i tot això, i després de 4 mesos van ser retornats a Puig de les Basses.
I aquí ja acabo. Moltes gràcies i, bueno, aquí estic. Gràcies, Salva. Hem tingut un comentari d'en Marc, d'en Marc Jiménez, si us sembla, després ho posem en comú, vale? En l'estoneta que ens quedi. Crec que ens has fet sí. Un dibuix molt interessant dels diferents tasques i funcions que pengen tant de la primera acollida com el treball en famílies i documentació. I ara seguirem també aprofundint en el tema de la primera acollida. No sé si vols afegir alguna cosa més, Alba? Espera que no ho veig. On està la pregunta? No, era si volies afegir alguna cosa més. Ah, vale. Ah, no, aquí ho deixo. La part d'acollida ho tractarà el meu company, en Jamal. Moltes gràcies. I ara això, en Jamal, també del Puig de les Basses, ens explicarà primera acollida com a pedra angular en el treball de mediació intercultural al centre sanitari. T'hauries de deixar de compartir. Veig que ho estàs buscant. Sí, costa. A veure... D'acord? Aquí. Merci. Bon dia a tothom. Hola, Jamal. Hola, Maria. Bon dia a tothom. Val. Intento compartir el document. A veure... D'acord. Es veu correctament? Es veu correctament, sí. Molt bé. Sí. D'entrada, bueno, sí que em dic Jamal, soc el mediador intercultural del Centre Penitenciari de Figueres, Puig de les Basses. Allà treballo amb dos mediadors. Jo faig el torn del matí i la meva companya faig el torn de la tarda. La meva funció principal és prestar el servei de primera acollida. Fem el servei de primera acollida en el mòdul d'ingressos i en el mòdul residencial. El servei de primera acollida podem dir que és la pedra angular en el treball del mediador intercultural. És la part més essencial per el pres o el reclòs. Reclòs i reclosa. Dic reclòs i reclosa perquè el centre penitenciari de Figueres es considera un centre integral. Què vol dir integral? Integral és l'únic centre que acull dones, joves i adults. Val? Doncs, en altres centres, i a cada centre està especialitzat en adults o dones o joves. En canvi, el centre de Figueres pues, acull tots. Sens dubte que la manca de llibertat comporta o provoca ràbia, tristesa, ansietat, frustració i fins i tot la por. Per una persona que mai ha entrat a la presó, la entrada és traumàtica. És traumàtica per l'intern i per la seva família. Perquè és un moment terrible i dur. Doncs, què fa el mediador intercultural davant aquesta situació? El mediador intercultural, yes, en el mòdul d'ingressos, el que fa, el primer pas, intenta de crear vincle amb l'intern o l'interna. Crear vincle vol dir crear confiança. I a més, el que fa el mediador exactament en el mòdul d'ingressos, perquè és un mòdul una mica especial, perquè l'intern se sent una mica sol i la funció principal és facilitar la integració i l'adaptació del reclus o reclusa a la dinàmica del centre i al nou espai de convivència. I a més, facilitem també la comunicació entre el reclòs o reclosa i el professional del centre. Quan dic professional del centre, vull dir el servei mèdic, funcionaris i l'equip de tractament.
Reduïm, intentem també de reduir l'estrès i l'angoixa i baixar la tensió d'espera. Per què baixar la tensió d'espera? Perquè normalment en aquest mòdul, el mòdul d'ingressos, l'intern es queda entre un dia fins tres dies. I després passarà al mòdul residencial. Donc, intentem de baixar la tensió perquè la tensió d'espera perquè l'intern, el propi intern, se sent sol. En canvi, en el mòdul residencial, se sent acompanyat amb altres interns. Fem també o intentem també conscienciar sobre percepcions, prejudicis, estereotips quan apareixin. I el més important, informa l'intern sobre les normes que regeixen a l'interior del recinte i explicar-li com funcionen el servei i les normes de civisme i convivència. En aquest aspecte, el mediador pues, fa la mediació preventiva. I així, quan arribi l'intern o quan surt l'intern del mòdul d'ingressos i vagi al mòdul residencial, arriba amb tota la informació que presta el mediador. Tota la informació necessària per viure i conviure amb normalitat. I aquí, a partir d'aquí, pues, utilitzem l'acollida com eina de mediació preventiva. Expliquem a l'intern o al nou reclòs com funcionen els serveis mèdics, com funciona el servei de talleres, peruqueria, biblioteca, economat, comunicacions amb l'exterior, comunicacions ordinàries, comunicacions íntimes i famílies, entrada de paquets de l'exterior, objectes prohibit, picoli, etc. Tota aquesta informació que facilitem a l'intern pues, li ajuda a afrontar i adaptar-se a un nou àmbit o a un nou entorn. A continuació, oferim més informació a través d'un fullet informatiu. Val? Aquest fullet es considera com una guia d'orientació personalitzada als interns. I a través d'aquest fullet intenta donar-li o ajudar-li a comprendre la necessitat de complir la normativa de convivència del mòdul. També, a partir d'aquest fullet, ajudem l'intern de conèixer el seu dret i deures per tal de mantenir una bona convivència amb la resta d'interns i professionals de la presó. Quan dic professional de la presó, vull dir els funcionaris, equip de tractament, psiquiatria, infermeria i servei mèdic en general. El mediador intercultural, com he dit en el principi, treballa dins el mòdul d'ingressos, que és la primera parada on aterritza el pres i treballa també en altres mòduls. En altres mòduls prestem serveis especials. I la tasca del mediador explica als interns, tenint en compte que el centre penitenciari de Figueres, com ha dit la meva companyera, és un centre que té una taxa de tasca de taxa de o una tasa d'estranger molt alta, arriba al 60%. I el problema de la comunicació és molt greu. Sort que domino 6 idiomes i moltes vegades explico el programa d'acollida als interns amb el seu propi idioma. Perquè quan expliques el programa amb el seu propi idioma, el missatge arriba correctament. I vaig fer en francès, en anglès, en alemany,
amb àrabs i altres idiomes. Donc, intentem de dar informació també dins el mòdul com funciona el Consell de Participació i Convivència, com funciona la taula de o què és la taula de participació social, com funciona el servei de traducció lingüística i interpretació de codis culturals, a més, com funciona també el servei d'assistència religiosa. En aquest part, aquest aspecte, el mediador no treballa amb perspectiva religiosa, el mediador treballa amb o des de la perspectiva intercultural. Per detallar una mica, vull explicar el que és el Consell de Participació i Convivència. El Consell, aquest moltes vegades, els interns, és un consell que ajuda també o potencia el programa d'acollida. El mediador cultural forma part d'aquest consell. I aquest consell es considera, és un model d'organització on participa la gent de la institució i amb la implicació de tots els professionals, entitats, col·laboradores, voluntaris i interns i família. A través de la funció d'aquest òrgan o d'aquest model és donar acollida, la segona acollida dins del mòdul. Explica com funciona el mòdul, explica com funciona les normes de convivència. Val? I a part, a continuació, hi ha també la taula de participació social i aquí el mediador també forma part de la taula de participació social, que està formada també per entitats col·laboradores i entitat de voluntarietat que col·laboren dins el centre penitenciari, col·laborant amb activitat que ajuda a l'intern a millorar-se i a evolucionar-se d'una manera positiva. I a continuació, fem el servei de traducció lingüística. Aquí, en aquest punt, el mediador no fa de traductor. Fa de traductor només en casos d'interns estrangers que no dominen l'idioma. Sí que en aquest aspecte sí que fem interpretació lingüística i sociocultural. Però el més important, el mediador interpreta els codis culturals i interpreta el llenguatge corporal de l'intern per facilitar la comunicació i per facilitar la seva adaptació. I l'últim servei és el servei d'assistència religiosa. Aquí, no, com he dit abans, el mediador no fa l'assistència religiosa. És una tasca que ho fa l'imam de la mesquita. I fan, no només l'imam de la mesquita, perquè el centre penitenciari garantitza a tots els interns l'assistència religiosa, a totes les confessions. Doncs, venint l'assistència musulmana, catòlica, evangèlics, testigos de Jehovà, hi ha de tot. Pues, la tasca del mediador explica, o la funció del mediador explica als interns que tenen dret a l'assistència religiosa. Saps? Perquè la llei priva o treure només la llibertat al pres i no treure. I conserva totes les llibertats. Llibertat d'assistència religiosa, llibertat d'anar al col·le, llibertat de treballar, llibertat de tenir una assistència o de veure el metge, vull dir que els interns conserven tots els drets excepte el dret de llibertat. A part de tot això, el mediador, sobretot dins els mòduls de residencials, fem talleres i sessions informatives. Sobretot, oferim informació actualitzada sobre aspectes
que preocupen molt als interns a través de talleres i sessions. Pel que fa a talleres, fem dins el mòdul, no només el mòdul, tots els mòduls, es fa dos, entre dos i tres sessions en cada mòdul, taller de coneixement de l'altre, és un taller que afavori la convivència, la bona convivència, i afavori a conèixer a l'altre. També fem un taller de resolució de conflictes, és un taller també que dona eines per resoldre conflictes, conflictes de caràcter cultural, sobretot. I donem... Ja, queden, perdona, 5 minuts per acabar el que tinguis i acabar de tancar. D'acord, molt bé, ja estic acabant. A part d'això, de talleres, fem sessions informatives i dins les sessions formatives participen grups reduïts en cada mòdul, entre 10, 11, 12 interns de diferents cultures. I dins aquestes sessions formatives parlem dels temes o aspectes que preocupen molt els interns, com acords d'immigració i circular d'estrangeria, la Unió Europea i la zona Schengen, prohibició d'entrada motivada per una via prèvia expulsió, antecedents penal i renovació de documentació, expulsió internament d'estrangeria i possibilitat de retorn voluntari. Perquè aquesta informació ajuda molt a l'intern de mantenir un equilibri emocional i li dona molta tranquil·litat. En definitiva, vull parlar una mica de resultat normalment de la nostra intervenció dins el mòdul d'ingressos i el mòdul residencials. La nostra intervenció, les tasques i talleres, sessions informatives que donem, ajuda als interns a promoure la cultura de pau i la tolerància, promoure els valors de convivència entre ells, tenint en compte que ja estem parlant de 48 nacionalitats, conviuen en un espai tancat, no és fàcil, i també ajudem a establir mecanismes respectuosos de comunicació entre intern i intern, entre interns i l'equip de tractament i funcionaris. I també el més important és reduir la taxa de conflictivitat cultural i prevenir i contenir i resoldre els conflictes de convivència. En aquest aspecte, fem més mediació preventiva, perquè resoldre un conflicte no és fàcil. Moltes vegades sí que hi ha conflictes verticals, conflictes horitzontals. ¿Vale? Un conflicte horitzontal entre intern es pot resoldre. Els funcionaris també faciliten la intervenció del mediador. En canvi, hi ha conflictes que són verticals, és una mica complicat perquè moltes vegades es resoldre aquest tipus de conflictes amb un expedient disciplinari. Bàsicament és això. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Jamal. Si algú sobre algun dels temes que ha compartit en Jamal vol fer alguna pregunta, que ho escriu, algun comentari, que ho escriu al chat i després farem una petita roda d'intervencions. Val? Ara continuarem amb l'exposició de les experiències i donarem entrada a l'Aqueti, que ens explicarà la implicació de nous perfils de figures mediadores. I Jamal, així, perfecte. Hola, se me escucha, ¿no? Se te escucha, sí. Bueno, buenos días o buenas tardes a todo el mundo. Yo soy Keti, soy criminóloga y trabajo como mediadora intercultural en el centro penitenciario de Brians 1. Yo os voy a hablar de la incorporación de nuevos perfiles a la figura mediadora, tal y como lo ha dicho Marta, y lo que ha supuesto mi entrada en el centro penitenciario
cómo estaba la situación antes de mi llegada y cómo ha ido evolucionando desde mi entrada, ¿no? Tradicionalmente se ha considerado a las figuras mediadoras con dominio de la cultura árabe como las principales dentro de los centros penitenciarios, pero con el número de internos de cultura eslava, pues incorporamos este nuevo perfil. La apuesta por abrir el perfil al principio generó suspicacia, especialmente para atender el colectivo georgiano, debido al histórico de relación que este colectivo tenía con el centro penitenciario. Justo antes de mi entrada, en 2019, hubo un motín muy grande en uno de los módulos donde acabaron 10 de los internos, entre 10 y 12 internos en el departamento especial. Esta relación sostenía distintas preocupaciones con la entrada de la nueva figura. No sabían qué tipo de figura debía ser, si era mejor un hombre o una mujer, la edad, ¿no? Y sorprendiendo que tras la entrada de una mujer joven, que en este caso soy yo, hubiera tan buena recepción. Esta misma experiencia está relacionada con el desconocimiento del funcionamiento cultural, sobre todo. Antes de mi llegada al centro penitenciario, no se ofrecían actividades donde se agruparan más de una persona interna georgiana para no potenciar posibles conflictos en el centro penitenciario. Una de las primeras propuestas con mi nueva llegada fue normalizar estas actividades socioeducativas también con este colectivo, ¿no? Y una de las primeras propuestas que yo hago de hacer una actividad fue la actividad llamada el cine, ¿no? Donde participaron 42 internos. Claro, en un principio, en un primer momento, se mostraron bastante preocupados cuando yo digo que quiero hacer una actividad con tantos internos y juntarlos a todos, ¿no? Ya que no tenían pues, la confianza suficiente para que todo saliese bien. Aunque yo les dije que todo iba a salir y digamos que la responsabilidad la asumí yo. La muestra de preocupación por esta apuesta por parte del centro penitenciario significó la presencia institucional. Vino a la actividad del subdirector de tratamiento, la directora, el gerente, todos a supervisar la actividad. Esto se podría considerar el primer efecto de disponer de este nuevo perfil y el inicio de la participación por parte de los internos y un efecto de sinergia positiva entre el centro penitenciario y los mismos. Durante la actividad hubo cero conflictos, todo salió genial y con ello visibilizaría la necesidad de contar con una figura que conectara con las necesidades del centro penitenciario y de internos para integrar su ejecución sin presencia de ningún conflicto. De hecho, me acuerdo que cuando estábamos haciendo la actividad, ellos me llamaron, bueno, la directora en este caso me llamó para felicitarme por la actividad que estábamos haciendo, porque cuando llegaron y vieron a los chicos viendo la película dentro del teatro que está dentro del centro penitenciario, estaban todos callados, no olvidemos que eran 42 internos, y me dijeron que parecía que estaban en misa, ¿no? De que no se escuchaba ni una mosca. Entonces, la verdad es que todo salió bien y a partir de ahí ganamos confianza, ¿no? Podemos afirmar, ¿no? Que a partir de aquí, de esta acción, la convivencia se convierte mucho más pacífica, enriquecedora, positiva y agradable, ¿no? Tanto los internos con otros internos, con los profesionales y con los funcionarios. Otro de los puntos que a destacar con esta nueva incorporación sería la facilitación de la convivencia del perfil interno georgiano con el resto, ¿no? Disminuir la segregación dentro del centro penitenciario y potenciar la convivencia desde el modelo de la interculturalidad. Otro punto que me gustaría destacar es el haber roto o romper los mitos sobre conceptos religiosos que tensan la convivencia entre ellos, ¿no? La figura ofrece la posibilidad de reflexionar sobre los elementos comunes disponiendo del conocimiento básico de los códigos culturales que generan ciertos prejuicios. Se materializa un diálogo a través de la mediadora y vuelve a revertir en general un clima más positivo de convivencia. Otra de nuestras labores es también que favorecen que haya un clima positivo es la intervención directa e indirecta que hacemos con los internos. Directa es cuando nosotros hacemos
entrevistas de seguimiento con los internos, y la indirecta sería cuando acompañamos a los diferentes profesionales para mantener pues, entrevistas de seguimiento con ellos. Se hace intervención directa sobre el percepto de no me entienden y el no entiendo de los internos. Hay que recordar que son culturas mucho más cerradas, mucho más conservadoras, entonces ellos piensan no me van a entender, lo que para mí está bien o está dentro de mis valores para ellos no está, por tanto no me apetece ir, aparte no me puedo explicar con ellos y no, si yo quiero decir algo ellos lo van a digamos cuestionar y él no entiendo de que voy a ir y no lo van a entender, pues les cuesta siempre acceder a ellos sin nuestra presencia. Por otro lado, muchos internos consideran también que el funcionamiento de funcionamiento penitenciario es similar al de su país de origen, ¿no? Y estableciendo creencias erróneas y dinámicas negativas para su propio proceso dentro del centro penitenciario catalán en este caso. Si no se conoce la oportunidad reeducativa, no se puede generar una experiencia alrededor de la misma. Entonces, ahí está también nuestro trabajo como mediadores de explicar al interno para qué sirve el equipo de tratamiento y resolver todas las dudas que a ellos pues, les surjan. Digamos que el mediador o la mediadora facilita la comprensión y permite el puente entre la necesidad del interno y las oportunidades a través de los recursos del sistema penitenciario. Aquí un ejemplo claro sería el incremento que ha habido en los últimos años en la participación en la escuela, que más adelante hablaré de los datos. Por otro lado, ofrecemos conocimientos directos al centro penitenciario y al equipo de tratamiento y también a los funcionarios sobre los códigos culturales que, como han dicho los compañeros, juegan un papel muy, muy importante dentro del centro penitenciario. En mi caso, por ejemplo, con mi colectivo georgiano, un ejemplo muy sencillo que podría poner es la manera de hablar que ellos tienen o de comunicar, ¿no? Muchas veces cuando yo estoy manteniendo una entrevista con ellos, a veces los funcionarios me interrumpen y me preguntan si estoy bien o si me pasa algo, porque ellos gesticulan mucho, tienen un tono de voz mucho más grave, entonces piensan que me está hablando mal o simplemente se está poniendo nervioso, cuando realmente es que ellos son así y hablan así. Pero claro, el desconocimiento de su cultura hace que piensen pues, que surjan estas dudas, ¿no? Nuestra figura tuvo una necesidad especial también durante la pandemia, donde actuamos como transmisores de la información sobre aspectos de salud, de vacuna. De hecho, hasta no hace mucho, actuamos como elemento facilitador con la directora médica que nos pidió a mí y a mi compañero Omar, que está aquí presente, que hablásemos con aquellos internos que no se habían vacunado y saber por qué no se habían vacunado, si era por falta de información o simplemente porque no querían o porque estaban en contra, ¿no? Entonces, claro, por barrera idiomática ellos no podían acceder y además nosotros tenemos mucho más confianza, digamos, con los internos, ya que actuamos como un puente entre los profesionales y entre los internos. Y hicimos diferentes entrevistas donde ellos, en mi caso, fueron 18 internos que no estaban vacunados, de los cuales pude rescatar 8, y de esos 8, 10 me dijeron que no se querían vacunar por X motivo, porque no creían en la vacuna o porque preferían volver a su país de origen y vacunarse allí. Y sin embargo, 8 de ellos sí que me dijeron que querían vacunar y que si no lo habían hecho hasta ahora era por desconocimiento, ¿no? Cuando le habían explicado no se habían enterado de qué se trataba y tuve la oportunidad de aclarar todas las dudas que tenían y entonces pues todo salió muy bien, la verdad. Para ir acabando, me gustaría, estaría muy bien hacer un recorrido por los datos que permiten ver el impacto positivo de esta entrada de nuevos perfiles de figura de mediadora en el centro penitenciario. Me gustaría hablar de 3 datos que para mí son muy importantes. El primero de ellos es el número de internos en el año 2019 que había en el departamento especial versus a los que hay actualmente. Como os comenté antes, con mi llegada en 2019, por el motín que hubo, acabaron 10 internos en el departamento especial. Pero esto no acabó ahí. Ellos
normalmente este colectivo son, ingresan en prisiones por delitos de organización criminal. Esto quiere decir que son grupos muy grandes y que la mayoría de ellos se conocen. Entonces pueden estar en diferentes módulos, pero al final todos se conocen. Cuando ellos se enteran que hay 10 de los compañeros dentro del departamento especial, esto conllevó a que en los demás módulos pues hubieran conflictos para acabar yendo al departamento especial con sus propios compañeros para ver si estaban bien o no. Esto ya no pasa realmente. De hecho, el impacto que ha tenido la figura mediadora en la disminución del interno georgiano en el departamento especial es bastante considerable. Hasta hace muy poquito solo había un interno en el departamento especial que pasó directamente de ingresos, del módulo de ingresos, al departamento especial. Seguramente no, lo afirmo, esto fue por barrera idiomática donde ellos no se pudieron entender y al final el interno acaba en el departamento especial. Cuando yo voy a entrevistar a este interno, de hecho, los mismos funcionarios se sorprenden al verme porque me dicen que llevo mucho tiempo, muchos meses sin ir, porque ahora los georgianos se portan muy bien y que ya no hace falta que vaya. No es que se porten bien, sino que creo que el trabajo que estamos realizando está teniendo su fruto, ¿no? Entonces, si ahora, cuando hay alguien que acaba en el departamento especial, el resto de los internos pueden acudir a mí y saber por qué esa persona ha acabado en el departamento especial y no generar un conflicto para poder bajar al departamento especial a ver cómo está su compañero. Otro de los datos, o el segundo dato que me gustaría destacar, es el número de internos en la escuela que había en el 2019. Cuando yo cuando voy a trabajar al centro penitenciario, a los que hay actualmente, ¿no? En el 2019 había 2 internos en la escuela, 2, ¿vale? Pero el número de internos predispuestos a aprender el idioma ha subido considerablemente, que podríamos hablar de un 80% de los internos georgianos actualmente están yendo a la escuela. Esto no fue fácil tampoco, porque claro, ellos me decían, Keti, ¿yo cómo voy a ir a la escuela a aprender el idioma si yo no me puedo comunicar con la profesora? ¿No? Es como me decían, si tú vas a China y quieres aprender chino, si tú vas a una clase, no te entiendes con ellos. Entonces, ¿qué hice yo? Hice de elemento integrador, por así decirlo, de puente entre la profesora y los internos, y yo empecé a ir a las clases para ayudar a los internos a entender y a traducirles, ¿vale? Para entender el idioma, ¿no? Una vez que ellos empezaron a aprender o tuvieron esas primeras palabras para poder asistir a las clases y seguir aprendiendo, yo ya me desvinculé de ellos y los dejé pues, andar solos, ¿no? Y podríamos decir que ahora mismo la mayoría de ellos tienen un nivel medio y hablan bastante bien el castellano. Y el último dato, y no el menos importante, sino el más, para mí, de los más importantes que hay, es el número de internos en talleres trabajando. Cuando yo llego, solo había un interno trabajando en talleres. Me extrañó bastante porque la mayoría de ellos tienen cargas familiares, son gente joven, tienen mujer, hijos, y que no tienen recursos, entonces me extrañaba y yo les ofrecía trabajo y claro, yo sí entendía, pero los profesionales no entendían a lo mejor por qué ellos no querían trabajar. Ellos consideraban que eso sería una burla para sus propios compañeros y se burlarían si ellos trabajaban en el centro penitenciario. Cuando yo les explico que aquí las cosas no funcionan así y que tienen que olvidar que no, o sea, que no están en su país de origen, sino que aquí el sistema funciona muy diferente. Lo bueno es que actualmente en todos los módulos tenemos un interno, presencia de internos georgianos trabajando en talleres, y en el módulo 1 y en el módulo 2 tenemos una lista de espera de 6 en el módulo 1 y de 4 personas en el módulo 2 en la lista de espera. Creo que estos números muestran la evolución positiva y de este colectivo y su integración en el sistema, ¿no? Por mi parte, creo que no he sido muy breve, podría hablar de muchísimas más cosas, ¿no? Pero creo que lo he explicado lo que más necesario veo, ¿no? Aquí. Moltes gràcies, Keti. Crec que ens has posat sobre la taula, no, el tema de l'element de la interculturalitat i de poder tenir una base de coneixement de les diferents cultures que estan en relació. Sí, no? Cualquier pregunta que alguien quiera hacer o... Yo entiendo que también la cultura eslava es un poco desconocida para todo el mundo
Y si queréis hacer alguna pregunta, pues yo encantada de poder resolver cualquier duda que os surja. Perfecte. Passem un moment a la intervenció de la Micaela i després al final fem un recull i així la gent també, si li ve alguna pregunta, té l'espai per pensar-hi. Perfecte. Llavors, gràcies, Keti. Passem a això, a la intervenció de la Micaela, que ens parlarà de l'aportació de la mediació intercultural en situacions de crisi en el centre de Brians 2. Doncs, hola, bon dia, em presento, soc Micaela, soc mediadora intercultural al centre penitenciari Brians 2 i en aquest cas jo us parlaré d'això, de mediació intercultural en situacions de crisi. En concret, a diferència una miqueta dels meus companys, em centraré en un cas que va ocórrer al centre penitenciari que ens donarà pas per veure com la mediació actua en situacions delicades i de gran complexitat i que aquesta situació va ajudar a otorgar visibilitat de les diferents tasques que pot oferir aquest servei de mediació. En concret, us situaré una miqueta el context perquè ho sabeu. Va ser el 14 d'octubre de l'any 2020, de l'any passat, on el centre penitenciari Brians 2, per desgràcia, va notificar-se un presumpte assassinat d'un intern a mans d'un altre. La víctima d'aquest presumpte assassinat va ser d'origen romanesa i, per tant, des de la direcció del centre es va posar en contacte amb la mediació intercultural per fer-li un cop de mà a l'hora de transmetre tota aquesta informació i les gestions pertinents amb la família. Abans de parlar de les intervencions, m'agradaria fer una petita puntualització de nivell teòric de lo que són els codis culturals, perquè han anat parlant tant els meus companys com jo parlaré dels codis culturals. I diu una miqueta que, com bé sabem, la cultura és un eix central a la societat i al final els codis culturals són les estructures que otorguen significat a les accions que fem. És a dir, són el transfons de la mateixa cultura. En aquest cas, per exemple, Salma parlava de lo que eren les celebracions i en aquest cas, en el meu, parlaré de lo que són els ritus a l'hora de fer els costums funeraris. Els ritus són la base de la societat perquè ens ajuden a construir un ordre social i a renovar els llaços de solidaritat entre les persones, al final, a mantenir una integració social. Quan tu desconeixes els codis d'una altra cultura, com per exemple, en aquest cas, la direcció que forma part de la cultura espanyola i la família de l'intern final era romanesa, el que pot ocorre és que hi hagi un xoc cultural per la desconeixença dels propis codis que hi ha. Això pot causar, tant a la família com al centre, més a la família, desconfiança amb el sistema penitenciari, confusió i fins i tot en una situació tan delicada, angoixa per no sentir-se compresa o que no els entenguin a l'hora de poder fer aquest pas. Per això considerem que és un motiu molt important no tan sols el saber l'idioma, és a dir, no comunicar-se en l'idioma matern, sinó també conèixer les costums i les tradicions. Que hi hagi una persona que faci de pont, en aquest cas, entre la direcció del centre i el que és la família. Per això mateix van cridar que estigués en aquella taula la mediació. Ja que, perdona, que estic agafada del cos. Això que és molt important, les costums i les tradicions a l'hora del funcionament social que pot haver-hi i més en situacions tan delicades que al final ajuda a facilitar la comunicació. Doncs bé, explicaré les diverses intervencions que va haver-hi en transcurs d'aquesta situació de crisi perquè no va ser només una primera intervenció, sinó que va haver-hi un nex d'unió entre les diverses que es van fer. La intervenció inicial que es va realitzar en col·laboració amb l'equip directiu va ser la rebuda de la família a la compareixença del centre. És a dir, aquest tipus de notícia, de comunicació, no es fa per via telefònica, sinó que es cita a les famílies directament al centre penitenciari. Llavors, per la situació de Covid,
va vindre tota la família, però l'equip va poder només admetre dues persones dintre de la sala. La primera presa de contacte, i abans fins i tot d'establir un diàleg oral, va ser el poder identificar característiques culturals que hi havia present, com ara en gestos que feia la família, en la indumentària, i això va poder permetre'm escollir d'una manera més adequada la comunicació que havia de tenir en ells. Us explico. No és el mateix comunicar-se, en el cas de romanès, d'una família d'origen de l'àmbit urbà que de l'àmbit rural. No és el mateix comunicar-se amb una família romanesa que amb una família romaní, que és la d'origen gitana romanesa. Llavors, és molt important que hi hagi una persona que pugui detectar abans fins i tot de començar la conversa o el diàleg verbal aquests codis. Llavors, aquesta identificació precoç vull puntualitzar que no pretén emetre judicis de valor, és a dir, no pretén posar-te criticar, sinó l'objectiu és saber dins de quins paràmetres culturals ens movem i, per tant, doncs, millorar la comprensió entre els participants i alhora respectar la pluralitat sociocultural que pot haver-hi. És a dir, tractar amb el major respecte a la família i evitar el centre, doncs, això que hem dit, aquest xoc cultural de que la família no es senti confesa. Recordo algo molt simbòlic que va ser que a l'hora de comunicar aquesta notícia vaig pensar, uau, mira, s'han pres en sèrio la figura de mediació, que era la direcció i estava a un costat de la taula i a l'altre costat de la taula estava la família. Llavors, la figura meva de mediació estava al mig. Sí que és veritat que hi havia una traducció simultània, que al final no deixa de ser, tots ho han dit, que sí que fem part de traducció, però sobretot el més important eren els codis culturals que requeria aquella situació delicada de dol, que va ser el que va fer possible realitzar un acompanyament emocional a la família. És a dir, en un primer moment la família estava completament en xoc i incapaç de verbalitzar i van començar a realitzar gestos que són típics de la cultura romaní que en direcció de centre es va impactar i vaig haver de fer de nexe unió i dir no, això és normal, no, això es tracta així, per poder fer que la situació es tornés a encarrilar i poder arribar a donar tota la informació necessària en aquest moment. Més tard es va procedir en aquella mateixa intervenció a fer el trasbàs d'informació a la família que hi havia fora i a gestionar també tot els codis culturals i la situació que hi havia per evitar aquest xoc. En aquell moment, la figura de mediació realitza una tasca sobretot de contenció cap a la família de que senti compresa i de que tinguin un referent tranquil·litzador i facilitador d'aquesta informació. Però sí que és veritat que més tard es va ajudar també als professionals del centre que estaven implicats en la traducció o interpretació d'aquests codis culturals i costums, perquè al final bé sabíem que aquest era només el començament de la relació amb la família per realitzar tots aquests tràmits i que era molt important conèixer les costums funeràries que hi havia a Romania per poder fer a les famílies sentir el màxim còmode, compresa en aquesta situació tan delicada. Si bé gràcies a la funció que es va fer, des d'aquell moment, la família, quan ens posem en contacte o quan la família es posa en contacte amb nosaltres, sempre em sol·licita a mi per parlar, és a dir, sol·licita la figura de la mediació. Per això, considero que cal destacar el rol principal de la figura de la mediació en aquesta etapa. El rol que tinc jo és d'una figura facilitadora, d'algú que no només parla el seu idioma matern i, per tant, et pots expressar de manera més lleugera, sinó que et fa sentir compresa. Una persona amb la qual tothom hem viscut en algun moment que no hem d'explicar, no, només amb dues paraules et pots entendre. No has de fer aquest sobreesforç per comunicar quina és la teva cultura i per què és tan important per tu realitzar aquest tràmit així. La segona actuació, en aquest cas, hi ha tot un treball previ, que és la persona amb la que jo estaria treballant mano a mano durant tot aquest procés, que és la cap de programes de treball social.
va haver-hi tot un treball previ d'accions com ara l'abordatge de gestions burocràtiques, tot el que és contacte amb el consulat romanès per veure com gestionar tota la repatriació, parlar amb la família per veure si volia repatriar o no a l'intern final. Però, sobretot, recordo moltes trucades telefòniques amb la família, exercir molt de vincle entre la família i el centre i en una segona trucada, per destacar la figura de mediadora, el que la cap de programes em va dir: ¿por qué insisten tanto en venir al centro a hacer una entrevista? Normalmente se gestiona por teléfono. Y le vaig dir: a veure, és que per nosaltres és molt important en aquesta situació poder estar cara a cara amb l'altra persona i poder comunicar-nos i poder d'aquesta manera sentir-nos més acollits. Llavors, aquesta segona intervenció, on vam estar amb la família, cara a cara en una entrevista, recordo que el primer que vaig veure és que, a part de la mare i el cunyat, la mare i la germana, va estar el cunyat i la cap de programes es va sobtar. Això per mi va ser tornar a explicar els codis, tornar a explicar la importància de la figura masculina en una família romaní i per què estava ell llavors. I fer una intervenció només en aquell moment per alleugerar tota la tensió que hi havia i d'aquesta manera el cunyat es va quedar fora i va entrar la mare i la germana per poder fer els tràmits que eren les persones autoritzades, però va ser molt important la figura de mediadora perquè si no, en aquell moment el cunyat està molt a la defensiva i si no hi havia una persona que pogués comprendre totes les costums romaneses que hi havia en aquell moment, hagués sigut molt més difícil. Sí que és veritat que durant el transcurs d'aquesta entrevista amb la família, era important el coneixement de tot el que són les costums funerianes romaneses i, per exemple, permetre una intervenció, conèixer totes aquestes costums permetia una intervenció més acurada i evitar un xoc cultural en una situació molt tensa. Havies de demostrar molta empatia i proximitat, però sempre sense oblidar-te de que estaves en una postura professional i molt ferma, perquè de moltes vegades es pot desdibuixar aquesta línia, aquest límit entre el que és la mediació i l'acompanyament i el que és ser professional. És a dir, la família havia de sentir-se acompanyada, havia de prendre amb mi com una figura tranquil·litzadora, però sempre sabent que soc una professional del centre i que, per tant, hi ha límits que no poden accedir. Per una banda, va ser important la figura de mediació aquí per transmetre des del punt de vista del centre com es gestionava. És a dir, no només fer la interpretació, sinó dir, mira, des del centre això es tramita així, això es fa així i això és així. Però clar, la família també en aquest tipus de situació tenia les seves pròpies peticions, les seves pròpies costums en quant a l'enterrament o en quant a la repatriació del cos. I per tant, havia de buscar-se un punt mig entre el que la institució havia de fer i el que la família volia. I jo estava allà al mig coneixent el que la institució volia i el que la família sentiria còmoda i fins quin punt era en el límit de la família poder acceptar-ho. Llavors, el que és la tercera intervenció va ser unes últimes trucades telefòniques per acabar amb les gestions més burocràtiques. I també recordo una reunió amb tota la direcció del centre per veure com anava avançant tot aquest tema. Recordo molta confusió per part del centre per dir: ostres, com que la família volen això? Com que això? Com que, per què aquests gestos? Per què aquesta manera d'expressar-se? De fet, recordo una miqueta, com va comentar la meva companya Keti, que als romanesos es passa una el mateix, que parlen molt alt i gesticulen molt, en situacions sobretot en la que es senten com amenaçats. Quan ells senten amenaçats comencen a gesticular, però a més, fins i tot això de que els funcionaris acaben pensant que estàs en una situació de perill. I recordo aquesta trucada telefònica amb la direcció al costat, que es va començar a parlar al cunyat, i haver de dir a la direcció: no, no et preocupis, que tot està bé, tot s'està gestionant bé, però estan molt nerviosos, jo faria això. I em van deixar una mica carta blanca per moure'm i poder
fer una contenció d'aquesta situació i acabant reubicant-la. I la veritat és que l'última conversa telefònica amb la família per acabar de comunicar tot, de resoldre preguntes i neguits, va ser molt bona i va acabar sent un moment de comiat molt de comiat entre el que és centre penitenciari i figura de mediació, molt, molt acurat i molt, com diria jo, va fluir molt i va ser molt natural. Llavors, això va fer que el centre estigués molt content amb aquesta actuació. També és veritat que després de finalitzar-ho tot, al cap d'uns mesos, va haver-hi una, el que jo considero una última postacció sobre aquest tema, que va ser una sessió clínica que es va fer al centre, on vaig poder comentar les diferents intervencions, com estic fent ara amb vosaltres, per poder, en futures situacions no tan extremes, esperem que no, per favor, però en situacions en les que hi hagi, per exemple, un finat o situacions molt de crisi amb les famílies, saber com intervenir, quins són els criteris, què es valoren i com poder fer-ho. Llavors, vaig veure per part del centre com un camí obert d'actuació, de mediació i de donar-nos una miqueta de pas en aquest espai. Doncs llavors, com a conclusió, dir-vos que les actuacions realitzades considero que van garantir un espai, sobretot, molt confortable per a les persones implicades, tant per a la família, en una situació en la que no seria agradable per qualsevol persona, encara que sigués de la mateixa cultura, i molt menys si tu et trobes que no et sents compresa en aquest moment o que no saben de què li parles, això, el xoc cultural degut a la desconeixença dels codis. I, per tant, van estar molt agraïts de que hi hagués una figura com la mediació intercultural que pogués fer d'intermediària entre el centre i ells. També és veritat que des del centre van estar agraïts per aquesta tasca que es va fer ja només de traducció, interpretació i de tràmits burocràtics amb el consulat, sinó també de la interpretació dels codis, de la coneixença, la interpretació i la notificació bidireccional dels codis culturals que van haver-hi al llarg de les diferents intervencions. Ja que això va fer possible que es preservés i es respectés les arrels d'identitat de les persones implicades i també oferir solucions que estiguessin doncs, el millor possible per ambdues parts. I per últim, m'agradaria una miqueta puntualitzar el fet de que considero que, a part de conèixer els codis culturals, la cultura, l'idioma, també considero molt important la formació acadèmica que tenim. És a dir, ja no només conèixer el que és la cultura, sinó també un grau de professionalitat i adequació al context penitenciari. El conèixer en l'àmbit en què t'estàs movent, ja que no és un àmbit fàcil de tractar. I llavors, no el mix, o sigui, la barreja de la formació acadèmica i el coneixement de la cultura crec que és la clau per poder tractar tots aquests temes. I res, espero que aquest exemple una miqueta més concret i els dels meus companys ajudin sobretot a solidificar la presència de lo que és la mediació intercultural als centres penitenciaris. Re, que moltes gràcies. Qualsevol dubte, ho escrius. Moltes gràcies, Micaela. Passem ara una miqueta a recollir les aportacions que hi ha hagut al xat. Si voleu, jo us dono un pas i la podeu fer en veu alta i si teniu alguna pregunta concreta per a algun dels mediadors que ha presentat i mediadores, doncs endavant. Si vols, Marc, aportar en veu alta les dues anotacions que has fet en el xat. Bueno, el que deia és que el problema és que aconsegueixes una documentació, es documentes amb un passaport, però que clar, és una mica... El problema és després, quan surten, no? La integració, perquè estan irregulars, no tenen permís de residència i treball,
i que amb antecedents penals i estan en un període de no reincidència, tampoc els hi pots anul·lar els antecedents penals. I oficines d'estranger com Barcelona són les que deneguen automàticament davant l'existència d'antecedents penals. Era una mica la reflexió aquesta de que sí, evidentment és superimportant la documentació, perquè si no tens un passaport no et pots identificar ni de cap manera, no? Però una mica, si els apoyeu o els orienteu en el sentit de què passa després, no? Era aquesta una mica la pregunta. Perfecte. Algú, Salva, per exemple, que eres qui estava presentant? Aquest... Sí, és el que estava dient abans, doncs que la documentació és un element bàsic en el cas de la població estrangera i, com has dit, és que hi ha llocs que sense passaport, o sigui, no pots fer res i és com tornar a començar des de zero. Aquí hi ha una contradicció entre la llei d'estrangeria i la llei d'acollida. Perquè jo personalment, o sigui, a Puig de les Basses hi ha hagut casos d'interns que bàsicament han crescut aquí. Que, bueno, teníem un cas d'un intern d'origen marroquí. Aquest intern ha viscut aquí, o sigui, tota la vida. Portava aquí des dels 16 o des dels 15 anys amb la seva família. Ha viscut el procés amb la família i per una cosa o l'altra doncs no ha adquirit la nacionalitat espanyola. Doncs aquest noi, el delicte que tenia era de més d'un any. Llavors, o sigui, imagina't l'impacte social, tant per ell com per la família, com per l'entorn. Aquest noi va ser retornat al Marroc. No sabia ni parlar bé l'àrab. O sigui, el tema és molt, molt complicat. I bueno, i com t'he dit, és que hi ha una contradicció entre la llei d'estrangeria i la llei d'acollida. Són aquests temes, aquests límits que parlàvem a la ponència principal, que són límits estructurals, que al final no és tant una qüestió de la figura mediadora, que pot acompanyar i donar suport, però és que estructuralment hi ha una contradicció evident que limita els drets. Que pots intentar donar suport, però arriba un moment que estàs atrapat, no? Com deia ara la Salva, perquè és que realment no pots fer res. O sigui, que és aquest el problema, no? Perquè vols integrar, però no pots integrar perquè la llei no t'ho permet. Aleshores, són persones estrangeres, com deia ella, hi ha vegades que expulsen a gent i va a un país del qual no coneix res, perquè no n'hi ha. Aleshores, és... Sí, sí. Perfecte, exacte, moltes gràcies. Claudia Pirvan, també. Normalment. Ah, perdó. Sí. Bueno, no vull aclarar. Bueno, tant de bo si el mediador intercultural pugui solucionar tot. Normalment el mediador no soluciona els problemes, es ajuda a solucionar els problemes. Per al tema de documentació, normalment pues, el mediador no pot modificar la llei d'estrangeria perquè està muntat així i no es pot modificar. I moltes vegades, sobretot els estrangers que tenen la condemna superior d'un any, acaben expulsats. Acaben expulsats malgrat que tenen, i cada immigrant té una historial enrere, família, fills. Per desgràcia, pues, la llei està muntada així i no es pot canviar. Vull dir que el mediador intercultural pues, el que fa és pues, donar suport psicològic i emocional a l'intern que es troba en aquesta situació. Res més. Moltes gràcies, Jamal. Clàudia Pirvan, també anotaves unes quantes preguntes en el xat. No sé si les vols dir. Sí, se m'escolta bé perquè estic a l'escola agafant el peque de camí. Només volia preguntar això, si us heu trobat algú de vosaltres en una situació tan complicada que la mediació sigui impossible. I què s'ha de fer en aquest sentit? Perquè no és el mateix mediar amb una persona que estigués a carrer en una situació de llibertat amb una persona que està ingressada a la presó, amb un perfil complicat, no? I després les dues qualitats més importants per un mediador. Gràcies. Perfecte. No sé si Keti, per exemple, t'atreveixes a contestar, o Micaela. O Salva. Qui s'hi llença a contestar, la Clàudia? ¿Contesto yo, Keti, o contestas tú? Contesto yo. Pues, situació complicada. Bueno, aquesta mateixa que... Bueno,
situacions complicades et pots trobar moltes, perquè al final sí que hi ha cert punt, que jo me'n recordo un comentari d'un company que em va fer, de has de tenir molta tolerància a la frustració per treballar en aquest àmbit. Perquè hi ha moltes vegades que vols realitzar una acció, ja sigui per tema de gestió de documentació o per realitzar una activitat, Brians 2, el seu macrocentre tan gran, haver tan volum d'intents, vols fer una gestió i trobes amb moltes... Bueno, que el camí que has de fer és molt burocràtic i has d'anar fent, mica en mica, mica en mica. I de vegades aquesta situació, per exemple, se t'acaba fent complicada de poder resoldre i et frustres. Hi ha moments de frustració en la que has de fer molt d'autotreball i de dir, ostres, jo puc arribar fins aquí, ho sento, però és que no és cosa meva poder arribar més endavant i has de saber com gestionar això. Però sí que és veritat que també quan van arribar els meus companys, que potser van arribar abans que jo a la mediació, segurament, les van trobar amb un altre perfil de mediació, un mediador que no podia tocar tants àmbits, que no podia tocar, per exemple, un programa o, per exemple, fer una activitat, o estaven molt més limitats. Llavors també és veritat que és topar-te amb aquestes situacions i intentar escarbar una miqueta més i anar fent. I en quant a les qualitats més importants per ser mediadors, una és aquesta, la tolerància, la frustració, el no prendre les coses com si anessin per tu, sinó saber que de vegades les coses són així, les has d'acceptar i saber gestionar-lo. I l'altra considero que ha de ser el posar-te en la pell d'altre, l'empatia. El saber que també és de moltes vegades a l'hora de fer gestió amb grups conflictius com es pot trobar tot el que és el col·lectiu eslau o col·lectiu, per exemple, romanès, hi ha molts grups que has de tenir una miqueta d'empatia i saber la situació de la que venen. Molta població rural, molta població analfabeta, que per tant, potser amb una miqueta més de conversació, de paciència, de coneixença d'aquests codis culturals, pots treballar amb ells, però clar, has de treure't de la teva part i posar-te una miqueta en la seva situació. Res, dono la paraula a la Keti. Bueno, también situaciones complicadas. Mira, se me acaba de ocurrir algo tan sencillo como que me pasó ayer, ¿no? Ayer estaba en uno de los módulos donde uno de los internos acude a mí para poder hablar con su educadora. Entonces, como nosotros, por ejemplo, en Brians 1, nosotros trabajamos en todos los módulos, no tenemos un módulo asignado, digamos que vamos de módulo a módulo, ¿no? Y tenemos un tiempo estimado para poder atender a los diferentes internos. Entonces, en un momento dado, yo me meto en un despacho para preguntarle algo a la educadora y uno de los internos que estaba fuera se pone bastante nervioso, ¿no? Y empieza a hablar bastante mal. Entonces, yo me dirijo a él y le digo que se calme, que creo que no son las formas de hablar. Y él era las 11 menos cuarto y me dice, hombre, es que yo en 15 minutos me tengo que ir al polideportivo y aquí llevo una hora esperando. Y porque usted sea profesional y yo sea un mierda, me lo dijo tal cual, porque sea un interno, pues no significa nada. Bueno, se puso bastante, bastante nervioso, ¿no? Entonces, bueno, en ese momento yo termino de hablar con la educadora, salgo, se mete este interno y una vez estando dentro del despacho siguió con lo mismo, ¿no? Que a ver si yo me pensaba que era más que él, porque por estar trabajando ahí y él porque era un interno, pues tenía los mismos derechos que yo. Yo le dije que por supuesto que para mí era pues la misma, o sea, una persona y tenía los mismos derechos, ¿no? Pero que sin olvidar dónde estábamos. En ese momento el interno estaba bastante nervioso. Entonces yo decidí que ese interno saliese al polideportivo, que se descargase y cuando volviera, pues hablar y comentarle pues, la situación. Pues, sobre todo porque esto sucede delante del resto de internos y esto no puede pasar. Entonces después mantengo una entrevista con este interno y le digo, a ver, Alejandro se llamaba, ¿no? Digo, a ver, Alejandro, digo, para mí lo fácil sería ponerte un parte disciplinario y ya está, sin darte explicaciones. Pero como sé, aparte, pues sabiendo, ¿no? Conociendo a este interno, sé que es un interno que está en consumo activo, bueno, ahora mismo lo está dejando, que está con síndrome de abstinencia, mejor dicho, y que estaba muy nervioso por ello, ¿no? Dice que está pidiendo ayuda, me pidió perdón por ello, pero me decía, es que
lo siento de verdad por las formas, dice, igual que ha sido usted, podría haber sido un interno que me contesta mal y me pego con él y me busco un problema, pero estoy pidiendo ayuda y nadie me ayuda, ¿no? Ellos piensan que nadie le ayuda, pero claro, son muchos, nosotros intentamos que son muchos y hay cosas que no dependen de nosotros, sino que están fuera de nosotros. Nosotros podemos ser pues, ese puente entre el profesional y el interno, pero nosotros tenemos nuestras limitaciones. Entonces, a partir de ahí, le digo al interno que yo intentaré hablar con la persona que toca y que intentaré solucionarle el problema de que la atiendan, ¿no? Al final el interno pues, se tranquiliza, me lo agradece, pero que estas situaciones son muy típicas. De repente un interno se brota y no sabes por qué y tienes que pues, lidiar con ello, ¿no? Y otra cosa, si me permites, Marta, Vanessa Clemente ha hecho una pregunta que lo estaba leyendo antes, por eso he tardado en contestar. Dice que si un mediador... colaboración, ¿no? Aquí, por ejemplo, yo muchas veces, yo estoy en Brians 1, como os decía, pero muchas veces he tenido que actuar en Brians 2 porque mis compañeros me lo han pedido, o en Cuatro Camins, o en donde sea. Porque al final yo soy la única persona de cultura eslava o de colectivo georgiano en toda Cataluña que está, ¿no?, en los centros penitenciarios. Y aparte, yo, sin olvidar que estoy en un centro penitenciario que es preventivo. Al final, casi todos los internos acaban pasando por Brians 1 y una vez que sale la sentencia y son juzgados, se van al centro de penados. Entonces, a la mayoría de ellos los conocemos, ¿no?, todos los que trabajamos en Brians 1. Entonces, ellos mismos piden nuestra ayuda cuando están en otro centro y no tienen, pues... ese elemento integrador o ese puente para poder explicarse o entenderse con los profesionales, pues nos demandan, ¿no? Sí, sí. Perfecte, merci, Keti. Denisa, havies demanat la paraula i després la Salva. Hola, sí, hola. Em dic Denisa, bueno, soc mediadora intercultural en lledoners. I respecte a la pregunta anterior sobre els casos que ens costava més de resoldre, específicament teníem el lledoners un cas d'un romaní que no tenia... Llavors, per gestionar la documentació amb el consulat romanès, s'ha de tenir família romania que pugui gestionar tota la documentació que l'intern pugui fer. Llavors, amb aquest intern específicament no ho podíem fer, no? I perquè no tenia... família a Romania o no tenia la família establerta en un lloc. I llavors el que s'ha intentat o recalcar una mica és que si no es pot fer la gestió d'alguna qualsevol cosa que sigui dins de les nostres capacitats és donar-li alternatives a l'intern que pugui gestionar ell una vegada surti, no? Com ja sigui el tema de documentació o altres temes. Perfecte, és molt interessant, no? Al final la mirada preventiva és donar eines i recursos també perquè la persona pugui desenvolupar-se de forma autònoma. I Salva, també havies demanat la paraula? Jo també. Respecte a la pregunta de Clàudia sobre situacions complicades en les que trobem, doncs... com hem dit, és que estem treballant amb un col·lectiu molt vulnerable, molt complex, i a més d'això, doncs, hem de tenir en compte que estem treballant també amb persones amb trastorns psiquiàtrics i amb problemes de toxicomania. Doncs, tot això, doncs, suposa, com ha dit la companya, Micaela, doncs, saber tolerar molt bé aquestes situacions per saber actuar. En el cas de Puig de les Basses, fa unes setmanes, que va passar un cas molt similar del que va explicar la companya, Micaela. Un intern d'origen marroquí que no estava documentat, no tenia ningú aquí, ningú el venia a visitar, no contactava telefònicament amb ningú i estava indocumentat. Vam iniciar els tràmits per fer-li el passaport, però no va poder ser perquè necessitàvem documentació del Marroc.
però ell no volia facilitar el contacte amb la família per por a ser expulsat. Doncs aquest intern al final es va suïcidar, desgraciadament. I llavors nosaltres com a mediadors teníem que, o sigui, perquè no tenia ningú aquí i no contactava telefònicament amb ningú. O sigui, no hi havia cap registre per poder contactar amb la família. Com a mediadors interculturals, doncs vam contactar amb el consulat del Marroc a Girona. A més, doncs, vam buscar xarxes per poder contactar amb la família al Marroc. Finalment, sí que vam localitzar la família, li vam donar la notícia. O sigui, imagina't la situació. La família feia 7 anys que no sabia res, ni sabien que estava a presó. Això va ser una situació molt complicada, tant per mi com per Jamal, perquè informar una mare que després de 7 anys que no sap i no ha vist el fill, doncs informar-li la mort i a més d'aquesta manera, en aquesta situació, doncs ens va marcar els dos i vam iniciar els tràmits per fer la repatriació i estem amb ells. I bueno, respecte a les dues qualitats importants que hauria de tenir els mediadors, jo penso i crec que primer hauria de tenir coneixement de les dues cultures. Això és bàsic perquè, si no, és impossible actuar. En el cas, per exemple, de la família d'aquest intern, no tenien a ningú aquí a l'estat espanyol. No sabien parlar, però, o sigui, era una família molt pobra. I clar, els únics que teníem la possibilitat per parlar i per informar-los i per donar el pèsam érem nosaltres. A més, doncs el mediador hauria de ser molt parcial. Sí, doncs una altra qualitat és que el mediador hauria de ser molt parcial, actuar de forma objectiva. Ja està, aquí ho deixo. Moltes gràcies. Crec que hem acollit 4 qualitats importants, no? La tolerància a la frustració, l'empatia, el coneixement dels codis culturals i la imparcialitat, no? Vindrien a ser una mica 4 de les qualitats que han aparegut. Hi ha preguntes que no podem contestar. Esperem en un futur poder seguir oferint jornades d'aquest estil. Ara no sortiu de la sessió, vale? Crec que això l'Anna del Centre d'Estudis ens ho dirà millor. Crec que ara directament passarem a la sala principal. Val? Moltes gràcies a tothom i moltes gràcies per les preguntes i les exposicions de les experiències.